Amb la titularitat dels nous fitxatges del mercat d'hivern, Juan Ortuño i Àlex Albistigui, el Lleida Esportiu va sumar davant el Saragossa B la segona victòria consecutiva. Ho van fer en un partit en què els blaus van tenir el domini i les ocasions, però que es va complicar ben aviat, al minut 17, quan Pep va avançar els locals. Els de Gerard Albadalejo no es van desanimar pel gol encaixat i van continuar persistint i creant accions de perill, amb un total de 10 rematades entre els 3 pals. No va ser, però, fins a la segona meitat quan van aconseguir remuntar el partit, en tan sols 4 minuts. Primer amb una diana al 77 de Manu Molina i després amb una altra 81 de Bojan Radulovic, que aprofitava una pilota morta a l'àrea petita. Era el primer gol en Lliga del davanter lleidatà. La veritat és que molt content perquè ja buscava aquest gol a la Lliga, tenia l'espineta clavada, ja vaig marcar a la Copa, però necessitava aquest gol a la Lliga i molt content per poder marcar aquí i fent remuntada. Victòria important dels blaus que els permet situar-se a 4 punts del play-off d'ascens. Malgrat el triomf, Gerard Albadalejo no va marxar del tot satisfet i es mostrava contrariat per algunes situacions del joc. Un partit amb barreja de sensació, no? Marxem molt contents i molt feliços per haver guanyat el partit, però la veritat és que marxo molt enfadat, no? per tindre que guanyar el partit d'aquesta manera. Jo crec que aquest partit el Lleida l'ha de guanyar amb holgura, no? Primer no ha de concedir el gol que ha concedit, mai de la vida, perquè estava parlat i treballat i no havíem d'encaixar mai de la vida aquest gol si volem competir en grans partits, i després aquest partit amb les ocasions que hem tingut ha d'acabar en golejada, no sé, o a 4 o a 5, però no es pot perdonar tant perquè ho acabarem pagant a la llarga. El pròxim partit de Lleida serà diumenge davant el Peralada al Camp d'Esports.